Osonament és una entitat social que va néixer l'any 1978 i actualment està donant atenció a totes les persones d'Osona amb problemes de salut mental i addiccions. La missió de l'entitat és acompanyar la persona en tots els seus processos de recuperació, d'inserció laboral, d'habitatge, a tenir pisos a diferents poblacions de la comarca també, i si no, amb el procés de llar residència, una llar residència que tenim a Manlleu de 30 places. A més, tots els acompanyaments cap al treball o igualment amb tot l'àmbit de recuperació. A Osona treballem al voltant de 96 persones professionals i atenem a l'any unes 1.100 persones. Osonament té un programa de voluntariat per nosaltres molt important, que a més és un programa de voluntariat que agafa els dos àmbits, el voluntariat extern i un programa de voluntariat intern. Bueno, nosaltres atenem sempre a través del model d'atenció centrat en la persona, l'acullen uns professionals i pactem conjuntament amb la persona quins programes i quines activitats doncs són més acords a la seva necessitat actual. L'objectiu és que aquesta persona pugui recuperar el seu projecte de vida. A l'àrea de rehabilitació tenim diferents programes, per exemple, doncs tenim alguns més orientats a treballar la reducció de danys associats al consum, que són per persones que estan en consum actiu i no volen deixar de consumir, però els ajudem a que puguin fer-ho d'una manera més saludable. Altres ja estan més orientats a treballar el suport a l'abstinència i alguns altres que són més orientats al problema de salut mental. Una altra de patologia dual, que seria, no?, quan tinc problemàtica conjunta d'un problema de salut mental, emocional, més un consum de substàncies. I anem adaptant una mica els programes en funció de les necessitats que ens anem trobant. També tenim el programa de joves, des de 16 fins a 29 anys. Un altre dels objectius d'Osonament és la sensibilització en la salut mental i les addiccions i fem treballs amb la comunitat conjuntament. Fem xerrades a les escoles també, a instituts. Intentem participar a tot el que és a la comunitat, ens hi apuntem. Doncs he provat de tot aquí. Tot el que m'ha cridat l'atenció ho he pogut provar. El que m'he beneficiat sobretot és agafar una rutina, sobretot de son i coses així, anar provant coses, anar trobant el que m'agrada, el que no. Si quedes sense fer res, doncs no millora, si fas coses, doncs sí. Vaig venir aquí després d'un ingrés per tema de recuperació. Bueno, beneficis són molts. Jo ho recomano a tothom que pugui venir aquí i se'n pugui beneficiar. I el que és més important, que a mi em costa, ho reconec, és el tema de l'autoestigma, de cara en fora cap a nosaltres. Tots els serveis que estem oferint des d'Osonament són serveis públics. Això no vol dir que tinguem cobert totes les necessitats. En aquests moments l'atenció a la persona jove és una necessitat per nosaltres i no tenim cap finançament. Ens falten polítiques que acompanyin a la persona jove en els seus processos de recuperació i de reinserció. Un altre dels àmbits que cada vegada ens trobem més és la persona amb patologia dual, que requereixen programes específics i que en aquests moments tampoc hi ha programes concrets per aquest àmbit. Nosaltres no deixem la persona al carrer, atenem a tothom, procurem que amb més intensitat o amb menys la persona estigui atesa, però no és de la manera que voldríem i ens agradaria.